Van passant els aplaudiments, els retrets. Bé, són persones amb els mateixos drets a atendre els més pacients, millor dels que ja disposem. Ella mateixa, assistencials, conectament sanitaris, 5.000 euros anuals. Fan també tasques de gestió i salarials de les seves treballadores. Magatzem, gestió del curs de l'humà. Aquestes treballadores tenen acció, malgrat l'oposició del comitè, del que haurà de ser una sèrie de mobilització en una de les nostres demandes. Ens constarà recuperar-los, per recuperar els nostres drets, per dir que hi ha... El sol de la gerent per atendre més pacients. Grazie.